Horta Guinardó, la ciutat de l'aigua. Es pot dir que Horta Guinardó va néixer de l'aigua. La seva situació geogràfica, que s'estén per la serra de Collserola, va propiciar l'aparició de torrents i rieres i va marcar el desenvolupament econòmic i social del territori. D'aquesta forma, l'aigua va permetre l'aparició de masos i, posteriorment, la construcció d'instal·lacions d'abastament i de negocis relacionats. L'abundància d'aigua feia que també hi hagués moltes fonts i que les mateixes es convertissin en llocs de reunió i de celebració. Gràcies a l'aigua, Horta Guinardó va anar creixent fins a esdevenir, avui, en un indret de Barcelona ple d'espais per descobrir.